Teatre i en València. Un any més i ja en són tres, des de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria del Disseny de la UPB, han organitzat la tercera jornada de Teatre en València per a donar a conèixer i fer que la universitat participi en l'oferta cultural de València. Doncs per part de la direcció de l'escola volia promoure actes que fomentaren tant l'àmbit cultural com el promoure el valencià, també com desenvolupar aquestes activitats. I això és el que ens va portar a contactar a gent que fa teatre en valencià en el nostre entorn i d'ahir doncs, va sortir un poc, entre tots van conformar la idea d'aquestes jornades. Un dia molt intens teatralment parlant. Així, els membres de la jove companyia d'entrenament actoral Teatre de l'Abast han impartit una classe de teatre físic i han fet dues representacions de l'obra Fets Miquetes. També hi ha hagut temps perquè els alumnes del taller de teatre mostren les habilitats interpretatives apreses. La principal novetat és que la representació es farà en el vestíbul de la nostra escola. Utilitzarem l'escola com un espai escènic, cosa que no és molt habitual. Farem un espectacle Fets Miquetes, composta de tres peces curtes, un poc microteatre, però alhora també la gent anirà movent-se pel vestíbul i hi haurà diferents espais escènics. Això, la novetat és utilitzar la nostra escola això, com a espai escènic. Fets Miquetes s'ha estrenat en esta jornada universitària amb la participació dels alumnes del taller de teatre que ja han volgut participar.